de conformitat amb el que disposen els articles 152 de la Constitució i 67 de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, nomeno president de la Generalitat de Catalunya el senyor Artur Mas i Gavarró. De tant en tant, els millors somnis d'una persona es fan realitat. I també sento que estic en deute. Estic en deute amb aquest pòsit de confiança que tanta i tanta gent també ha dipositat en nosaltres. Jo faig front en aquesta situació d'un país farcit de problemes amb aquell lema que figura en una roda de timó de vaixell que em va regalar un modelista naval de Premià de Mar fa un temps enrere, i que en la seva inscripció diu: cap fred, cor calent, puny ferm i peus a terra. Bé, durant aquests darrers anys en plural m'heu estat molts de vosaltres seguint a través d'aquests videoblogs que hem anat fent constantment sobre diverses matèries, diversos temes, amb ambients diferents, amb motius diferents. Jo primer us vull agrair molt aquest seguiment, a mi m'ha permès de fer una comunicació molt en directe amb tots vosaltres, d'explicar-vos experiències meves personals, experiències més de país, i ara, doncs, poc o molt m'acomiado. No vol dir que no hi hagi continuïtat d'una altra manera, però jo ara, avui, a partir d'avui, doncs soc plenament president de Catalunya, plenament president de la Generalitat de Catalunya, i ara em toca exercir amb la funció que m'han encomanat doncs, els ciutadans i ciutadanes del nostre país. Jo espero doncs, que seguiré tenint la vostra comprensió, el vostre suport, que d'una forma o d'una altra ens seguirem veient, que per molts anys, que tingueu una molt bona entrada d'any, un bon any nou, i que entre tots plegats puguem aixecar aquest país, que puguem aixecar Catalunya, i que aconseguim també entre tots plegats que ens en puguem sentir legítimament orgullosos. Visca Catalunya!